Per donar resposta a les necessitats del sector cultural, s'ha creat un espai de formació per a professionals, aficionats i estudiants amb seu a Valls i Tortosa. A partir de l'octubre es començaran a impartir cursos, tallers i formació vinculada a les arts plàstiques i visuals, a les seus permanents, però també a municipis de les 10 comarques de la demarcació. I el que pretenem és treure el talent que tenim en els centres fora per recollir el talent del territori, no? Moltes vegades ens quedem centrats en una ciutat i el que volem és fer xarxa en tot el territori, sumar els agents. La Diputació l'únic que fa és posar eines i establir complicitats amb els agents del territori, siguin les associacions de creadors, els creadors individualment, i les sales d'exposició, els museus, i tothom que estigui al voltant de l'art contemporani i de les arts plàstiques i visuals està cridat a formar part d'aquest projecte. L'Escola per l'Art i la Cultura, impulsada per la Diputació de Tarragona, comportarà l'augment de l'oferta formativa, l'activitat i la producció cultural. El que es vol és incrementar i diversificar, d'acord? Concretament, el que seria aquests espais, és si ara tenen dos dies en què s'està oferint una proposta formativa, doncs intentarem que siguin tres, quatre. Donar opcions d'altres tallers, d'altres propostes, obrir-ho a més de propostes que fem nosaltres directament, de propostes que vinguin de fora, que siguin interessants, i a partir d'aquí sumar. La primera etapa, per tant, és dotar els artistes i a la ciutadania en general d'eines per formar-se. Més endavant es vol posar en marxa altres instruments perquè puguin desenvolupar els seus projectes, com per exemple espais de producció, exposicions, coworkings o xerrades i conferències.